Estic fart de pescar ous en l'Animal Crossing. Així no es pot jugar. Ala, va, tanqueu el joc que anem a gravar el vídeo d'esta setmana. Però què dius? Si s'acaba avui, dona 5 minuts més. Anem amb en Chuslor, que ens porta els destacats de la comunitat de PlayStation, Catalunya PlayStation. Vinga, Chus. Hola, David. Doncs mira, sí, començarem parlant del John Wick Hex, que s'estrena aquest dia 5 de maig. Uh-huh. És un joc que ja s'havia estrenat, que estava a l'Epic, però ara es treu per consola, per PlayStation. És l'única consola que es treu, però que segurament es treurà per altres consoles properament. Llavors, és el joc de les pel·lícules de John Wick, no? És el protagonista és el Keanu Reeves, que em costa molt dir aquest nom. I ell és el protagonista mateix del joc. Ets un assassí, has d'anar matant els diferents enemics que se't presenten en l'escena i anar passant pantalles així. És una zona de matar enemics i anar avançant. És una estètica de colors, ja segurament ho esteu veient, així colors llisos, molt pictòric, bastant simple en el quant gràfic, vale? Que podria ser molt més currat, però no han volgut optar per aquesta estètica. I la idea és que és un joc de trencaclosques, com de resoldre la situació d'aquell moment. No és un joc d'acció, com ens podem imaginar, sinó que és un joc de decidir els moviments que faràs en cada moment, de si et mouràs cap aquí, allà atacaràs, és molt tàctic tot plegat. I sí que un cop has acabat la seqüència i has matat tots els enemics que havies de matar, pots veure un mode pel·lícula de tot el que has fet, que es veuria doncs, a la repetició de les teves accions, però amb una estètica més pel·liculera, no vist des de dalt, sinó més frontal i això. Pràcticament és un joc de trencaclosques, una proposta doncs, prou interessant. Què més? Anem al següent joc, que és la Sword Art Online Alicization Licorice, que no sé el nom, sí, és bastant difícil, i s'estrena aquest dia 25 de maig. És un joc de Bandai Namco, i bé, si coneixeu la saga Sword Art, doncs sabeu que és la idea és que se'n van els protagonistes al món Underworld, que és un món virtual, misteriós, així, amb intel·ligències artificials, tot molt fantàstic, un món alternatiu, no? Mm-hmm. És un joc de rol, d'estètica manga, abarca tot el que és la primera part de l'anime, perquè aquest joc, de l'anime, el que és l'arc d'Alicization, val? Els 26 primers capítols, perquè és un joc que està inspirat en un anime japonès. Llavors, pràcticament compleix amb els requisits típics d'un joc de rol, un món obert, amb enemics a abatre, amb localitzacions de ciutats, de paisatges fantàstics, etc. Pots nadar, hi ha moments de dia, de nit, hi ha efectes climatològics, pluja, núvol, totes aquestes coses que afecten doncs, a l'ambient en si. El sistema de combat doncs, no és de torn, sinó que és una acció que no para, però sí que només controles un personatge i els altres personatges són NPCs, que van pel seu aire, una miqueta com el rotllo Final Fantasy XIII, no? Tu controles un personatge i els altres van al seu aire atacant. Una cosa curiosa és que pots jugar aquest joc en mode online i a més et pots crear-te el teu avatar. I el curiós és que els teus amics, si juguen també aquest joc en mode online, els seus personatges no controlats poden ser el personatge del teu amic. Val? O sigui, tu pots... És bastant curiós aquesta mena d'interacció. I també, doncs, si no tens amics que juguen aquest joc, també doncs, agafes personatges aleatoris de gent random que juga per internet. Vull dir que és bastant curiós això de que dona a entendre doncs, que tothom estem connectats dintre d'aquest món, no? Aquest món virtual. Bastant interessant. Un joc de rol que si us agraden, doncs està molt bé. Hi ha moltes entregues de la saga Sword Art i aquesta és l'última que treuen. Què més? Ara venen un parell de remasterets. El primer és el The Wonderful Senu Remastered, que s'estrena aquest 22 de maig. És un joc d'acció i aventura desenvolupada inicialment per Platinum Games i va ser publicat per Nintendo a la consola Wii U, si no ho dic malament. Sí. Llavors, aquest joc és un joc de visió isomètrica, tipus hack and slash, bueno, doncs, tens una zona típica de que has d'anar fotent batalla per allà, picant tots els enemics possibles, arribant amb el típic boss final de zona i anar avançant, no? L'argument és un argument bastant senzill, però és lo curiós és l'estètica i l'humor que hi ha al darrere, no? Que és així, com de còmic, manga, més aviat seria manga japonès, d'una burla, en certa manera, dels herois que s'inventen així amb goma, bueno, vestits de làtex i aquestes coses així, molt colorit, perquè ja es veu que és un joc que originalment era de Nintendo, però malgrat això, que no és un re dolent, té una bastanta profunditat dintre el que cap del que és un hack and slash, es nota que hi ha Platinum Games al darrere, que han fet jocs doncs, com han fet Bayonetta, per exemple,
I la idea també és reclutar diferents personatges que se'n diuen Wonders, diferents herois, que al moment de reclutar-los doncs crees com un conjunt de jugadors que et segueixen al darrere, diguem-ho, personatges, i que vas fer atacs comuns entre ells, o sigui, comuns no, acumulatius, és a dir, que tu fas un atac que utilitzes totes les persones, tots aquests herois que has anat reclutant per fer aquell superatac. I la idea, a veure, és que doncs tu vas reclutant per fer atacs molt, molt mortífers i molt poderosos, i que amb la Wii U es feia fent els atacs, per exemple, si feies un atac tipus fuetada, doncs havies de dibuixar potser una corba. En aquest a la PlayStation no sé massa com ho faran, però m'imagino que hi ha el panell tàctil que allà es poden fer també dibuixos. Podem adaptar-ho d'alguna manera. Sí, hi haurà d'haver algun tipus d'adaptació. Tanmateix, la història és una invasió alienígena i que, bueno, que basada de tòpics i tot això, però que és més divertit que cap altra cosa, no? No busquem una profunditat argumental, sinó més la diversió en si. I per últim, comentar-vos el Saints Row The Third Remastered, que és el 22 de maig que surt, i és la tercera entrega del Saints Row, que és un tipus de joc tipus GTA, molt igual, val? De fet, pots fer el mateix, pots anar per la ciutat, perdó, pots anar per la ciutat, pots anar a robar cotxes, a fotre trets, a tot crear un caos terrible, vale? I la idea és, bueno, va començar com una còpia del GTA, però ara actualment ja ha creat un gènere propi, perquè són paraules excessivament grosses, però sigui un estil propi, no? Perquè l'humor que té és molt àcid i molt barroer. Vull dir, pots anar, hi ha ordres, bueno, hi ha un mode de joc, a part del mode història, hi ha un mode de joc que són les ordres, no sé com es diria en català, les onades, suposo. Sí, onades d'enemics. Onades, no? Onades d'enemics, doncs que cada onada està feta d'una manera concreta, és a dir, mata zombis muntat d'un tanc, o mata tota aquesta gent amb una espasa en forma de consolador, per exemple, no? Hi ha aquestes coses superboges, doncs hi són. I la idea de la història, per fer-nos una idea, és que Saints Row, bueno, hi ha la colla criminal Saints, que s'han fet famós a la ciutat, però des d'un punt que quasi sembla positiu, no? Vull dir que atraques un banc i la gent, els rens et demanen autògrafs, vull dir, és com molt absurd tot plegat, no? S'han fet famós a la ciutat i les altres bandes de delinqüents, doncs, li declaren la guerra. I llavors, doncs, la ciutat es converteix en un camp de batalla de per si. Molt divertit, però t'ha d'agradar aquest tipus d'humor, perquè és molt estripat i molt, molt bèstia en si mateix. Però és un GTA... Doncs, el veig molt GTA. O sigui, almenys el vídeo és molt GTA. I una cosa molt curiosa que té és que el mode història el pots fer cooperatiu, que això és... Per mi m'agrada molt. No és res novedós, perquè l'entrega anterior ja ho havien fet, però, hòstia, és xulo poder fer un GTA cooperatiu anant per la ciutat, creant la moda història. L'últim GTA, per això, no tenia ja un cooperatiu de tres personatges? No ho sé, perquè no sóc molt de GTA, però em sonava alguna cosa així. Sé que pots utilitzar... Jo l'he jugat, no me l'he arribat a acabar, el tinc pendent, ho faré, però sí que hi havia tres personatges, però anaves alternant la història dels tres personatges. Ah, vale. I mentre utilitzaves un, representa que l'altre personatge continuava amb la seva vida. Vale, per tant, vale, quan retornaves a agafar l'altre personatge, potser estava fent ioga en aquell moment i dius, ostres... Ja. I què? Quin dels quatre... Mira, jo, el tema del John Wick, que es via, bueno, que és una estètica així com diferent, em crida molt l'atenció, eh? Sí? Ara, sí. Ara, dels quatre, jo sóc més de The Wonderful 101, que el volia pillar per Wii U, i al final, mira, hem fet el salt. Hem fet el salt a la nova generació. Però sí, era un joc d'aquests que quan va sortir es veu que ho va petar molt i tota la gent deia que era molt bo. I bueno, molt content que arribi a totes les plataformes. No sé tu amb quin et quedaries, quin és el que et fa més... Quin et faria més gràcia? El que em faria més gràcia, jo suposo que l'Sword Art, perquè és una saga que sempre l'he vist allà que hi era, i a mi m'agraden molt els jocs de rol, m'agrada, òbviament, tot el tema japonès i l'anime i tot això m'agrada bastant, i m'agrada molt el rol i... Crec que seria el joc que agafaria, però no dic que no em tregui la curiositat, per exemple, el John Wick o el The Wonderful 101. El Saints Row ja em crida menys. Em crida més per veure com a streaming que no pas com per jugar-lo. Molt bé, doncs, moltes gràcies pels destacats de Catalunya PlayStation i ens veiem després amb les comunitats. Això mateix. Fins ara.